You Valencians, listen to me as Valencians. And you non-Valencians. Hola a tothom, benvinguts a Solidaritat Universal, el vostre podcast no polític de referència, i quan em refereixo a no polític vull dir exactament no polític. És a dir, que el principal objectiu amb el qual fem aquest podcast és el de que l'Òscar que li van donar a Joaquin Phoenix per la seva interpretació de Joker no ens l'acabin donant a nosaltres després d'un mes de confinament magnífic. Avui portem diversos temes d'actualitat per debatre, entre ells una qüestió superemocionant i que ens ha apassionat a la majoria dels joves d'aquest país, que són els pactes de la Moncloa, que es volen reeditar i que hem pensat celebrar-ho avui parlant-ne i discutint-les, i segurament els confrontarem amb una qüestió com el pacte de xoc social que plantegen alguns moviments socials i com entre ells el sindicat de llogateres, per exemple. Com és costum, també tindrem una secció d'anàlisis i recomanació d'una pel·lícula, d'un llibre, i tenim la novetat que avui el Mario ens porta l'anàlisi d'una cançó de trap, que també crec que serà bastant interessant. I, com sempre, per acabar amb el Blai, tindrem periodisme d'investigació, compromès, crític, que sempre ens sorprèn, no? El pijama per dins dels calcetins, va per elefante, bròcoli en spray, em bevir a un quarto de la marsala, ho foto al mundonet, portes tot el material. Pan quadrat, Natal. Doncs ja estem aquí. Comencem amb el programa. M'agradaria presentar-vos. Aquí tenim dues persones noves que no hi eren a l'altre episodi. Xavi Calafat, des de Mallorca. Què tal? Un plaer, Roc. Saluts confederals. Ivan, l'altre mallorquí, però aquest cop està al Guinardó. Què tal? Aquí estem, havent dinat, bé. Perfecte. Blai, què tal? Bé, anar fent. Jo tirant-me l'alcohol ja, després d'un mes de confinament. Ben fet. Mario, ¿cómo Bien, anem? aquí me he duchado, me he puesto camisa para el programa, para que veáis. Perfecte. I Adri, com va? Molt bé, molt bé. Castelló? Molt bé. Bé? Sí. Avui hem pensat començar amb el debat i, havíem pensat que tu series la persona que coordinaria aquesta secció. Per tant, et deixo tots els poders a tu i endavant. Explica'ns què en penses de la qüestió. Pues molt bé. Avui m'agradaria aprofitar el tema que has plantejat, no? Sobre el que es guiarà el programa, per tal de fer aquesta secció un espai un poquet més ample on puguem aprofundir una mica més d'aquest tema que a mi m'interessa prou, la veritat. Este tema que hem comentat és la proposta del president Sánchez d'un pacte d'emergència nacional, no? Un pacte que s'està tractant de projectar com una reedició dels pactes de la Moncloa del 1977, a través dels quals es van acordar una sèrie de mesures d'ajustament i de contenció salarial per tal de respondre en aquest moment a una crisi d'inflació que està tenint lloc enmig d'una transició cap a la democràcia. En aquest sentit, el PSOE porta la iniciativa, més en concret Pedro Sánchez, i Podemos li seguís un poquet el rotllo, no? Arran d'això, aquesta setmana m'he dedicat un poc a fer un seguiment de quines són les postures dels partits sobre aquesta preqüela, no? O millor dit, seqüela, aquesta seqüela dels pactes de la Moncloa. Per la part de Podemos, Irene Montero este matí ha declarat que apuesta por unos nuevos presupuestos con PP y Ciudadanos para dejar de lado todas las polémicas, referint-se a això que comentàvem la setmana passada, precisament, de totes les crítiques que li venen d'un poquet més, de posicions un poquet més progressistes, no? Que no li fan gràcia per lo que siga. També hem vist una catarata d'articles legitimant un viratge constitucionalista de Podemos, Pedro Ballín Dixit, o altres articles reivindicant èxits de la transició d'un ja conegut d'aquest programa amic nostre gramsciano de derechas, Enric Juliana, i Pablo Iglesias, el propi Pablo Iglesias, parlant de mano tendida. També t'he dit, no ha sigut necessari fer massa hemeroteca per saber que Pablo Iglesias en concret i des de Podemos en general es parlava fa uns anys de la transició com un pany
el qual era d'imperiosa necessitat obrir per tal de dur a terme reformes necessàries per al país, ¿no? De referirse a estos pactes de la Moncloa literalmente como una mierda con la que se tenía que conformar la izquierda y de fer programes com la Tuerca o Fort Apache a propòsit del relat de la transició i, bueno, fins que hem vist com gasten la pròpia Constitució del 78 com a programa polític. Més enllà d'això, vos preguntareu quines són les posicions dels altres partits de l'espectre polític progressista. Pues, tant Más País com Compromís, també Esquerra Republicana han criticat, han plantejat si és adient o no fer ús d'aquesta metàfora en un moment en què la situació pues, no té res a veure en aquell moment. No? La dreta, per la seva part, pues, s'han mostrat reticents a aquests acords i en això sí que se troben similituds perquè Aliança Popular i Fraga en aquell moment tampoc van voler formar part. I en aquesta tessitura jo vos plantege, este és el tema sobre el que debatrem, si és útil o no és útil aquesta referència als pactes de la Moncloa o si pot ser més potent una altra cosa com tu parlaves, algo com el pla de xoc social. I ara vos serisc el torn a veure qui vol començar a plantejar la seva opinió. Jo mateix, si voleu. Dale. Endavant. Endavant. Me pareix que no se tracta de dir si val més o té més potència el significant pla de xoc social o té més potència el significant pactes de la Moncloa, que parlarien de noms al final, sinó de lo que hi ha darrere. I el que hi ha darrere d'això, se li diga com se li diga, és l'enèsim intent del règim per tancar la crisi de règim oberta el 2011 amb el procés de constituent del 15M. A mi em fa gràcia a Podemos, no? El nostre estimat Pit, que en Vistalegre 2 va guanyar el grito de volver a las calles, ha passat a tragarse muchos sapos en el gobierno, pero ya massa, ¿no? És una reedició del compromiso histórico de Berlinguer, però sense euro i sense comunisme, és a dir, sense aliança internacional i sense cap proposta transformadora en l'agenda política pròpia. No sé. Com ho veieu vosaltres? Qui vulgui que es tiri, eh? Jo. Dale. Jo només dic que aquesta obsessió que hi ha en aquest programa amb Enric Juliana a mi no em sembla bé. Vull dir, jo soc més de Juliana Caner que d'Enric Juliana. I és curiós que Podemos, un referent que tenen de Catalunya és el grup Godó. I per alguna raó, el grup Godó i Enric Juliana i el Ballín tenen aquesta espècie d'influència o proximitat amb el mundillo del Pablo Iglesias, de Podemos i tal. I la Lola García també, molt. La Lola García també. Bé, això és una cosa que volia dir. L'altra que, clar, que jo el que he vist és que Podemos compra la idea però no el concepte. O sigui, ells no accepten la paraula pactos de la Moncloa, li diuen d'una altra manera, li diuen reconstrucció nacional, i és com dos discursos paral·lels però que al final volen dir el mateix. Sí, aquí, per com ho veig jo, diguem-ne que està en disputa, més enllà de les paraules, són com dos grans idees que es vol transmetre. Per mi, crec que hi ha la idea d'unió, d'unificació nacional o d'unitarisme nacional, és a dir, de com una gran coalició, però un moment excepcional, i les veus com crítiques des de l'esquerra, ja no entraré a dir què en pensa Vox de tot això, proposant a Felipe González i no sé què, diuen no, posem èmfasis en què, o sigui, en què es vol fer amb aquesta gran coalició diguem-ne, nacional per la gran emergència. És a dir, posem èmfasis en la qüestió de la gran inversió pública que recaldria, i caldrà, bàsicament, perquè no es pot evitar amb la crisi que vindrà, fer. I per això l'Errejón està proposant el del Pla Marshall, els moviments socials estan proposant el del Pla de xoc social i estan dient, bueno, és que és evident que caldrà una gran unificació nacional i llavors ja plantegem per a què, no? Per a quina és la proposta. Si el que es vol és, no ho sé, o sigui, les argumentacions que estan donant des de Podemos ens serveix per portar la iniciativa i que el PP hagi de decidir si es queda fora amb Vox, no? I queda com boig, com hooligan en el planeta marcià, en el que està igualment des de fa molt temps, o si es torna al camí de la serenor i accepta la política conjunta i tal. Per tant, jo plantejava que seria més interessant dir per què ho vols fer, perquè, i a més, també ho deia al principi, els pactes de Moncloa, sincerament, o sigui, no té un punt allò que diguis
de motivació I a més, abans de que Blai i Mario diguen la seva opinió, jo voldria afegir que comentava l'altre dia l'Errejón també, que és una qüestió de com se fan ara les coses, perquè el que s'està tractant ara és de projectar com volem o què país volem ser després d'aquesta crisi, no? Entonces, una forma de fer les coses en la que que se fa referència a una metàfora en la que van decidir els partits, les elites polítiques d'aquell moment, sense tindre massa en compte la societat civil, des de dalt cap a baix, no? Incloent primer s'han tancat i després obrint-se, ell parlava de que el consens ja està a la societat, o sigui, ja hi ha un pacte prou ample a la societat de defensa dels serveis públics, d'una inversió prou gran, que ha de, d'alguna manera, cristal·litzar després en els partits polítics. O sigui, que també la forma de fer les coses pot ser important de cara a lo que vulguem projectar. I ara, Blai i Mario... Sí, és a dir, em sembla molt interessant la reflexió que feu sobre el concepte, sobre què va representar, però és que jo últimament penso que tinc bastants dubtes de que sigui una proposta en sèrio, el dels pactos de la Moncloa. És a dir, em dona una mica la sensació que és més aviat una mena d'artefacte comunicatiu del PSOE per guanyar temps i que no es parli de la gestió de la crisi i que es parli del que vindrà després. I això és una tècnica que en comunicació política és molt típica, és allò de flood the zone with shit, és a dir, embruteu tot, diguéssim, no? I a la vegada em dona la sensació que també és una mica un artefacte per desgastar a l'oposició. És a dir, el PSOE o el govern el que vol és que li firmin els pressupostos de cara a l'any que ve sense haver de debatre massa. A més, s'emporta Podemos cap al seu terreny, diguéssim, de partit d'estat o de partit d'ordre. I, per tant, jo crec que és una mica més, o tal com ho veig jo, això, que no pas prendre's en sèrio. I em sembla que el PP tampoc s'ho està prenent en sèrio perquè prefereix desgastar el govern, perquè sap que un govern, quan tot això passi, amb un 20% d'atur o un 20 i pico % d'atur, com es preveu, és molt difícil que aguanti. I, per tant, jo tinc els meus dubtes de que vagi en sèrio, diguéssim. Ara bé, em sembla igualment que no és la metàfora més encertada, diguéssim, però bueno. Bueno, yo un poco en la línea que decía Blai. Yo más que nada pienso que el tema este de los pactos de la Moncloa son una herramienta propagandística del PSOE para quedarse como partido de Estado y demás. Además, también creo que también puede ser una forma de cerrar por arriba todo lo que pueda surgir por abajo, como es el plan de choque social. Ahora esto, también se cae en una idealización de los pactos de la Moncloa y creo que Podemos lo está idealizando cuando fue una derrota del movimiento obrero y se perdieron 8 puntos de poder adquisitivo en la clase trabajadora. Entonces, claro, ahora podríamos hablar sobre el plan de choque social, pero la alternativa que debemos tener desde la izquierda, desde abajo, no es ni mucho menos los pactos de la Moncloa. Oh, no, clar. Bueno, si algú... No, seria molt diferent, no? Que s'ha de reeditar la revolució de los claveles, no? Clar, també, si un mira la història d'Espanya, costa trobar mites fundants que permetin també fer-hi referència, no? No, per res, només això. Sí, estic d'acord. Sí, però com comentava el Xavi Domènech, que no és possible reconstruir o renegociar un pacte que està trencat, no? Com comentava Xavi al principi, el consens de la Constitució es va trencar el 2008 i encara no s'ha tancat. Per això, jo penso que en cas de que siga cert un intent d'un pacte nacional, es tracta de construir un de nou, no reeditar un que ja està fet i que ara... Però bueno, sí que té sentit que la postura del PSOE, no? Bueno, en 2008 se parlava de crisi de règim perquè crisi del PSOE o crisi del PSOE perquè crisi de règim com el partit que se va erigir a representar tot aquest procés de transició. Entonces, el mateix ara, ells tracten de tancar aquesta ruptura al seu interès. Si em permeteu... Dale, Ivan. Digues. I clar, que totes les mesures que aniran en la línia d'un pla de joc social, com podrien ser
la moratòria o suspensió dels lloguers, com podria ser els ingrés mínim vitals. Tot això a Podemos li costa molt colar-se al PSOE, que tenen Nadia Calviño i apretant no. Afegir actors de la dreta, com podrien ser Ciutadans en uns pactes amb altres actors, farà encara més difícil aquestes mesures que entrarien més en un pla de xoc social. I a més, a mi, l'anàlisi que es fa des de sectors del PSOE i fins i tot de Podemos, de dir no, però una reedició dels pactes de la Moncloa sense UCD com a actor central i on l'actor central és el PSOE, que teòricament és més progressista que UCD, això faria que fossin uns pactes de la Moncloa molt més progressistes, no? A mi em sembla una anàlisi totalment naïf i que és més un somni que no pas el que és la realitat, perquè jo crec que justament el que pretén el PSOE, en tot cas, si això anés en sèrio, és establir-se com a actor central del taulell polític i, per tant, centrar-se, diguéssim, més que tirar-se a l'esquerra, no? Sí. I a més... Estem dient al final una pasoquització de Podemos, curiosament, no? La pasoquització del PSOE, ara li toca a Podemos passar per aquest procés. Però crec que Mario donava en la clau. És una crisi d'imaginaris polítics. Si el pacte social de postguerra i la seva concreció en l'estat espanyol a través dels pactes de la Moncloa, perquè aquí arribàvem tard, ja sabem que va ser després de la Segona Guerra Mundial, va implicar en un pacte, sempre com deia Adri abans, se renuncia a algo però guanyes algo. En aquest cas, el problema és que ja hi ha molt que s'ha renunciat. A què més se renunciarà? S'ha renunciat a la renda bàsica universal, s'ha renunciat a no pagar la deuta de la Unió Europea, s'ha renunciat a recobrar sobiranies pròpies. Al final te trobes en un marc que cada volta te va estrenyint més i te va apropant al PSOE. I al final pareix que era com deia Marx, no? La història es repite dos veces i ara estem en la farsa. Sí. Clar, i a més també, o sigui, els pactes a Moncloa, no? Sí que tenien un sentit de dir, per què, no? Pues per portar democràcia, no? Diguem-ne, o sigui, per fer una transició cap a la democràcia. Que avui en dia s'estigui parlant més de qui es suma o no es suma en el projecte de reedició dels pactes de Moncloa, però ningú digui per què no s'està sumant o per què s'hauria de sumar o per què necessites tant consens social per fer què, si no s'està parlant de mesures ni s'està parlant de res, no? Al final, quasi bé. És el que et fa sospitar que estigui en el fons aquest moviment de... Com ho has dit, això, Blai? De float de... no sé què, with shit. Float the zone with shit. No, però a més, un últim comentari molt breu, que a més, és a dir, aquesta pressuposició del PSOE i inclús de molts mitjans de comunicació de que el PP com a partit d'estat hauria d'estar en una posició de pacte així, vull dir, és que és irreal perquè és que ni en els primers pactes de la Moncloa hi va ser el que era Aliança Popular. És a dir, el Fraga va firmar la part econòmica, diguéssim, dels pactes de la Moncloa, però no va firmar la part social. És a dir, no va acabar firmant en la seva totalment els pactes de la Moncloa, per ser. O sigui que, vull dir que també ens pensem que tenim una dreta, em sembla, molt més constructiva del que realment és. Totalment d'acord. Bueno, i jo pense que després d'una estona en esta reflexió interessant, acabe dient, com comentava un amic d'este programa que se diu Jaume, el que estan intentant molts periodistes, sobretot el nostre amic, i el torne a citar Enric Juliana, és tractar de girar el panorama polític fins a la dreta i convertir mites que no van ser ni molt menys, com comentaves tu, Roc, revolucionaris, però ni tan sols socialdemòcrates, en algo molt progressista, no? I en això ja te torne el mando a tu. Sí, és que, no, justament avui hi ha última cosa. Vull dir, l'Enric Juliana compartia una notícia que deia gràcies a los pactes de Moncloa se legalizaron los anticonceptius en Espanya. Jo, sincerament, o sigui, no tinc res en contra de ningú, però jo deixaria dir que potser el feminisme hi té alguna cosa a veure, no?, amb tot això, i l'antifranquisme, i, bueno, en fi, que no direm res més perquè si no ja no podrem seguir emetent aquest programa. Així que fem una petita pausa i tornem. Pandita en DF, champán en París, una puta en Milán, otra de que en Madrid. Estoy en todas partes,
Donde estoy soy de allí, en cada sitio donde he estado me han enseñado un poco más a vivir. Yo no conozco la patria, solo tengo... I tornem a ser aquí després d'aquest debat seriós, que esperem que no hagi suposat la fi de tot el nostre públic que esperava humor caudals, i us portem aquesta cançó que heu estat sentint ara, que és la secció del Mario, ¿no? Aquest anàlisi és una cançó de trap. Mario, por favor. Bueno, ¿cómo estamos? Bienvenidas a mi sección. Espero convertirme en el Víctor Lenore de la izquierda. Es un propio Víctor Lenore. Un saludo a Víctor Lenore, si nos ves. Hombre, no creo que nos vea porque habéis hablado catalán, pero bueno. Bueno, entro ya en materia. En este programa tenemos una forma de comprender el trap heredera de la ilustración y de la dialéctica hegeliana, unido a un análisis de la realidad concreta fruto de las mejores experiencias marxistas alrededor del globo. Para introducir un poco al cantante del que va a hablar, Katie Kane, que era un chaval de barrio de la ciudad de Madrid que hacía rap con el nombre de D. Gómez y se pasó al trap, aunque ahora parece que hace reggaetón no comercial y tal. Y parece que le va bastante bien y tiene tirón. Para los que no están un poco más enterados, podemos decir que hundió a Z Tangana con su canción Perdedores del Barrio, donde le da una lección de humildad importante, cosa que no pudieron hacer los chicos del maíz. Sin más dilación, entramos a recomendar la canción de hoy. Es Globetrotter de Katie Kane, que tiene un mensaje puramente político. El videoclip, por lo general, es una basura, donde se cosifica el cuerpo de la mujer, pero merece la pena escuchar la canción sin mirar el vídeo. La canción en cuestión debería ser reconocida como la internacional del siglo XXI. No sé a qué esperan las organizaciones de carácter internacional en hacerla su himno. Habla básicamente de que el género humano es la internacional. Bueno, venga, vamos a analizar unas cuantas frases que parece que pueden resaltarse. Dale. Empecemos con el distinguido. Yo no conozco la patria, solo tengo familia. De aquí podemos decir que lo que intenta decir el cantante es que la patria son los que tienen alrededor. Un poco como cuando Pablo Iglesias, allá por el 2016, decía mi patria es la gente, que creo después fue hasta el título de un libro de Julio Rodríguez. Y algo que creo que merece la pena resaltar es el gusto por lo nacional popular de cada país reflejado en la gastronomía que tiene el cantante. Dice, pandita en DF, que pandita, según lo que puedo leer, es una golosina típica de allí. Champán en París, después dice, con dominicano pica pollo, con los moros tallín, los africanos hacen un arroz con pollo y salsa cacahuete que pueden morir. Es decir, le da mucha importancia a la gastronomía, hasta dice que de donde mejor come es de ahí de donde es. Lo que para el cantante diferencia un país de otro es simplemente sus costumbres reflejadas en la cocina, es decir, la cultura culinaria y demás. Para no alargarme, al final de la canción, mientras hay imágenes de personas saltando la valla de Melilla en el videoclip, dice de forma explícita, porque yo no tengo patria ni bandera, que le follen a todas las fronteras, que cada uno se busque la vida como pueda, ese es mi lema. Y ahora mis respetos a quien han llegado en patera, a quien se buscó la vida como fuera, o a quien la ha perdido de alguna manera por intentar salir de la mierda. Es decir, que estamos muy acostumbrados al rap político, rollo los chicos del maíz, el loco de Pablo Hasél, Baltonic y demás, pero no es común que traperos se dediquen a hablar de temas tan importantes como el antirracismo abiertamente. Canción, como lo veis, si queréis podéis opinar y demás, tiene un mensaje antisenófobo muy importante y por eso creo que es un temazo que merece la pena ser escuchado por todos y todas. Recuerdo el nombre Globetrotter de Katie Kane, buscadlo en YouTube y la escucháis. ¿Qué opináis? Está brutal, ¿no? Ahí como hablando, parece que se intuye como la nueva composición de la clase a través del migrante, ¿no? Y eso que has comentado de las patrias y las banderas. Guapísimo el trap, habrá que dejar de ser boomer. Claro. Es el objetivo de la sección es dejar de ser boomer y dejar de escuchar Cortatu, lo típico, rock radical vasco, para meterse ahí en la política a través del trap. Que Z Tangana ya lo ha hecho, la política, la ideología neoliberal está en su trap, básicamente. Sí, no, a mí cuando has dicho que se había metido con Z Tangana ya m'ha començat a agradar més, ¿eh? Vull dir, en ser. Claro, a mí me ha gustado también la parte que además de reivindicar como las costumbres culinarias, dice lo de en cada país donde voy me pongo la camiseta de la selección. En plan de la identificación nacional es la selección de fútbol y la cocina y poco más, ¿no? Me ha hecho gracia. Precisament en Espanya, en els moments àlgids, no, del nacionalisme que no... Quan el nacionalisme no te dona vergonya és quan juga a la selecció, no? Vull dir, l'esquerra sempre té un complexe de la bandera, però quan juga a la selecció n'hi ha un parèntesi. Bueno,
quasi bé sempre ha donat vergonya, menys durant 4 anys o així. Tu perquè ets català, però... No, clar. No, jo, per portar una mica la contrària, ja que a tots us ha agradat molt, o sigui, està bé, em sembla brutal la capacitat de ficar, més enllà del videoclip, la capacitat de ficar temes polítics directament allà i defensar-los obertament sense cap tipus de ressentiment, que a vegades hi ha algunes persones que, no sé, que barrejar art i política, si vols dir-li art en el trap, en un sentit ampli, els hi costa. Soc boomer, Mario, soc boomer, ja ho sé. Però la idea aquesta, no? De no tinc pàtria, no? La idea aquesta de no tenir pàtria, l'altre dia ho parlàvem amb l'Ivan, aquí present, i dèiem que, bueno, que sí, que és evident, no? Que no s'ha de ser xovinista, no s'ha de ser... Vamos, no has d'estar enamorat de tu mateix, no? Perquè a vegades, per algunes persones, la pàtria és simplement el narcisisme d'un jo col·lectiu, no? És a dir, només m'importa jo i en aquest cas s'expressa conjuntament i és l'excusa, no? Però m'encanta el meu, i el contrari, el no tinc fronteres i tal, a vegades tampoc és així, no? Perquè, mira, cadascun neix en un lloc, la llengua li marca, els costums, etc. I, bueno, per ficar la nota discordant, sobre això, res més. A mi m'ha sorprès que està molt una mica com subjacent sempre en el trap, que barreja aquesta idea com, que en el fons és una mica neoliberal, per dir-ho d'alguna manera, de l'home fet a si mateix amb la idea de la comunitat. És a dir, que fa com una mica un ensamblatge entre les dues coses. I a mi això, com a mínim, m'ha sorprès i m'ha semblat innovador, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, m'ha semblat curiós i interessant. Que el punt de vista sigui aquest, diguéssim, Però sí, això tampoc tinc una anàlisi molt profunda. Això és prou comú, que facin referència a que ells han eixit del pou, però no que no continuen ese fil de todo el mundo puede o si no lo haces porque no quieres, i a més fan que des que he eixit del pou ara puc portar a la meva família luxes, no? O cuidar o fer cures als xavals del barri, no? Coses així. També vos dic que el més paregut a aquesta secció que ha donat la societat és Ernesto Castro hablando del trap en un libro, Mario, ¿tú te l'has llegit o no? Com a expert. Mario. Yo no. Creía que le decías a Adri. No lo he leído. Pero sé que John Beef le iba a demandar, porque le puse en la portada. Así que hay que andarse con ojo en esta sección, No irse de la lengua. Ya nos hemos pasado un poco con Lenore. Y a partir de aquí, nada más, Vale. ¿Estás de acuerdo con lo que digo o no, Mario? Bueno, respecto a lo de la patria, es que es un poco... El concepto que maneja él es un poco que la patria es con lo que tiene cercanía a él. Y cuando él se va a otro país, él también se siente como de esa patria porque le dan a comer su comida, se siente de allí. Entonces, es un concepto de patria no chauvinista, tampoco se llega a identificar con la patria española, pero a lo mejor también es porque se debe a que la identificación con la patria en España siempre se ha reconocido como soy facha y demás. Entonces él quiere oír un poco de esto y decir, no me siento patriota de aquí simplemente porque no soy como esa gente. O a lo mejor es cantonalista. Ojo, cantonalista. Yo solo diría que la patria és el otro. No, ja ho va dir. El programa passat ja ho vam dir, no? Sí, o sigui, hi ha com dues idees, no?, de la pàtria i, bueno, en fi, la idea de lo meu és lo bo, només vull salvar els meus, només vull particularitzar-ho, tal, i la idea, en el fons, que és l'altra i que tothom que estiguem al costat, doncs bé, això. Bé, sense més, passem a la següent sessió. Un comentario, Roc. Que son los aplausos de las 8 y eso también es la patria y nos lo estamos saltando. Vale. No, és veritat. Sisplau. Qui vulgui marxar a aplaudir, podem marxar un moment, sisplau. A ver, Mario, nos quedem tu i jo, Hombre, yo no he salido porque me pilla un poco lejos la ventana, si no aplaudía. Bueno, això després, quan s'estigui matent, bueno, li dona més un costumbrisme de confinament, no? Sí. En este programa se aplaude. Sí, exacte. Fiquem un tall de música y seguimos. Solo tengo familia, todos los días doy gracias a Dios, pero nunca he leído la Biblia, ni donde mejor como, es de donde soy, no preguntes de dónde vengo, tampoco a dónde voy, por donde
donde la gente me quiera y también donde no. Antes contigo tenía un problema, mami, y ahora tengo dos. Porque me pego los días viajando, porque no sabe dónde estoy jangueando. Guachas en Argentina, morras en Monterrey, raches en España, pero yo quiero a mi Baby Jane, mi primo en Calvin Klein, jo vestio Philip Plain. Tornem a ser aquí amb la secció de l'Ivan, que arriba a temps. Ivan, què tal? Portaves algun llibre, no, avui, de recomanació? Sí, i tant. Avui parlarem de Asesinato en el Comité Central de Manuel Vázquez Montalbán. Ja que hem parlat dels pactes de la Moncloa i de la transició i tot això, doncs jo volia parlar una mica d'aquest autor tremendament prolífic. Recordem que Manuel Vázquez Montalbán va fer periodisme, va fer novel·les, va fer poemes, va fer teatre, va ser militant antifranquista en el PSUC. A més, és natural del barri del Raval, barri on jo vaig viure 4 anys. Anem a la novel·la, com dic, Asesinato en el Comité Central. Són aquestes novel·les negres, protagonitzada pel detectiu galaico-català Pepe Carballo. Hem de viatjar un momentet a l'any 1981. Reunió de la plana major del PC, Partit Comunista Espanyol. S'apaguen les llums de la sala. I just quan Vicente Garrido anava a parlar, Vicente Garrido és un personatge basat claríssimament en Santiago Carrillo, just quan anava a parlar, s'apaguen les llums i quan es tornen a encendre les llums, el secretari general resta mort sobre la taula. I s'ha de descobrir què ha estat. Haurà estat l'Estat, haurà estat forces d'ultradreta, la CIA, el KGB, preocupats per la deriva eurocomunista. Això és de lo que tracta aquesta novel·la. Hi ha 2 investigacions paral·leles, que això també és interessant. Una la fa Carballo, que es desplaça des de Barcelona a Madrid, també descobreix Madrid culinàriament. Contractat pel PC, però l'Estat franquista, posa a un extorturador franquista, el comissario Fonseca, que de la nit al dia, per coses de la transició, s'ha convertit en un gran defensor de la Constitució i la democràcia. Coses de l'estat profund. En aquest camí... Sí. En aquest camí que recorre el lector per averiguar qui ha matat el secretari general, es va coneixent la gent que l'envoltava. Hi ha intrigues, conspiracions, tots els ingredients típics de les novel·les de Montalbán, descripcions gastronòmiques, receptes i també elements eròtics i tirotejos. Hi ha moments d'acció. Una mica de tot. És com un western, no? La novel·la ens mostra... Digues? Com un western de la transició, pràcticament, no? Sí, tant. Perquè la novel·la ens mostra una Espanya, diguéssim, hipòcrita. Una Espanya que just acaba de passar del franquisme a la monarquia parlamentària, però que a sobre es troba en la Guerra Freda, on campen per Madrid espies de la KGB i de la CIA per allà, i tal. I on tothom té interessos personals, ja siguin econòmics o directament sexuals. Una petita reflexió que vull fer jo sobre la novel·la és que anticipa una mica l'enfonsament dels grans partits comunistes d'Europa, del PSI, del PC, del PSUC a Catalunya, aquest enfonsament, aquesta deriva ideològica i totes aquestes renúncies que van haver d'assumir sense que portessin a res aquesta idea de reconciliació nacional, de compromís històric, d'acceptació de les regles de joc, que acaba legitimant tot allò contra el que lluitaven. La revolució, l'utopia desapareix del mapa als anys 80 i és substituïda per aquesta mena de desig de ser de classe mitjana. Molts antics quadres de partits revolucionaris no van canviar el món, però van canviar de casa. La caiguda de la Unió Soviètica, finalment, jo crec que va ser el punt final, però que ja a principis dels anys 80 ja es veia venir que hi havia una cosa que no acabava de... Comentaré 2 curiositats sobre això, que és que també hi ha una pel·lícula de l'any 1982 dirigida per Vicente Aranda. Pel·lícula de producció espanyola, diguéssim. Com sol passar, és molt millor el llibre que la pel·lícula, però això passa sempre. La segona és el que va declarar el propi Santiago Carrillo sobre la novel·la. Va dir, la sentí como una auténtica puñalada. La que recibió Vicente Garrido iba dirigida políticamente contra mí. Això, si voleu, comentem ara, però, en definitiva, és la novel·la adequada per enfonsar-se en aquella Espanya sorgida de la transició i de les petites misèries també d'aquella esquerra frustrada que començava a dividir-se, tot salpimentat, condimentat amb la prosa irònica i hedonista de Pues sí. S'ha de llegir. Jo admeto que no he llegit gaires llibres de Vázquez Montalbán, però vaig veure un documental molt bo, no sé si l'has vist, com sembla que va fer
Café La 2 o alguna cosa així. I no sabia jo que Baix Montalbán hagués sigut un dels grans inspiradors del Bulli, del Ferran Adrià, dels grans... Hosti, vull dir que el plaer culinari i tal. Llavors, Ivan... Això parlava, no?, abans el Mario, no?, del trapero, que també deia que el menjar... Doncs, Ivan... Está todo relacionado. Tu creus que aquesta novel·la llavors era diguem-ne, era una crítica, un intent de crítica indirecta als pactes del Moncloa com s'estaven portant a terme? O ja s'havien portat a terme. Vale. Clar, és del 81. 81, vale. Sí, jo crec que és una mostra d'aquell desencant que comença als anys 80. D'aquesta idea de que no ens hem venut, no ho diré així, però ens hem integrat tant al sistema que ja la revolució, tots aquests ideals que tenien els joves antifranquistes a la universitat i tot això, ja queda lluny. Ja és aquest moment de... A més, que el PSUC, en tot el que s'havia esforçat en la gent antifranquista, també veuen que qui guanya les eleccions i qui té el poder és el PSOE. Això també els fa mal. I també és una mostra del desencant. Clar, aquesta idea una mica com de... que anava dient Carrillo, no?, que tot eren victòries i de victòria en victòria fins a la derrota final, no?, al final, que podríem dir. I creus que hi ha paral·lelismes o què avui en dia amb la novel·la? Creus que es podria fer una novel·la avui en dia a temps per intentar... Sí, jo ho he plantejat. En lo de les cases, segur. En què no? Sí. Ella ha comentat lo de que els comunistes no van canviar el món, però sí que el van canviar Sí. El trotskisme suave. Això és el suave formato... No, però tu creus que... La versió actual jo crec que seria una novel·la sobre Vista Alegre 2, no? Correcte. Vista Alegre 1. Jo crec que seria molt interessant que hi hagués assassinato en el Consejo Federal. El Consejo Ciudadano, no? Això, el Consejo Ciudadano. Però no es fa com la sensació que s'està venent com amb moltes victòries, com si fossin victòries molt bèsties, coses que són del més simple keynesianisme i del... O sigui, que, bueno, és a dir, jo ho entenc, que tens una quarta part, no?, dels diputats que té el PSOE, els de Podemos, diguem, estem en 35, 119 o alguna cosa així. I dir que tens la força que tens i tal, però tampoc cal que diguis que estan sent victòries brutals, simplement és, bueno, és el que podem aconseguir, saps? I ja està, no? Però no ens diguis que el Macron estiguis proposant, sempre dic, no?, la renta bàsica, l'altre, el Trudeau a Canadà, etcètera. No sé. Sí, però també vull dir que, clar, el Montalbán, com a escriptor, té aquesta part del desencant i de la frustració, però també té l'altra banda hedonista de, bueno, s'ha de disfrutar el moment, el menjar, la vida, i no renunciar mai a... Hem perdut políticament, però ens queda... Ara no recordo on, però hi ha alguna entrevista que el Montalbán ho deia, no? De dir, a mi sempre m'han criticat per ser tou dins del Partit Comunista, però als anys 80 tots han canviat de partit menys jo, diguéssim, no? Correcte. Jo crec que la novel·la va una mica amb aquesta crítica, no? També. Sí. A mi em pareix que Ivan ho ha definit molt bé. Al final, Montalbán és un autor del desencant i totes les seves novel·les giren al voltant d'aquesta època de la transició i tot el que suposava la derrota històrica que s'estava consumant. No? Però és curiós, com comentava Roc abans, no? Que com se venia tot, que ens recorda molt al tot de l'actualitat, d'una victòria tras victòria fins que al final se la va pegar el PC, no? I record que no sé quin autor parlava de que Sacristán, que ja tenia diferències amb el Partit Comunista, el dia que va decidir de ser el Partit Comunista va ser quan va escoltar a Carrillo dir que els pactos de la Moncloa era un pas cap al socialisme. Es que huele a PC, Ahora huele a PC. Si la semana pasada olía a gobierno socialcomunista, ahora huele a PC. Bueno, i més, jo crec que hi ha un punt de... que em sembla que ho deia l'Errejón l'altre dia, no? Que és de si com a govern li agafes por a lo que crida la dreta, al final, i els deixes cridar, sense que tu et moguis, acabes semblant supercomunista, però no és veritat, diguéssim, no? No, i el problema és que dices de costat, o sigui, són decepcions per a la gent, no? Vull dir, si no avances tot el que pots avançar, la dreta te criticarà igual, facis el que facis, entonces, si no avances mesures i tal, al final l'acabes pegant-te una hòstia. I si decepciones, et pot passar com el PC, que passes 20 anys sense pintar gaire res en la política d'aquest país, no? És que els sapos que s'estan tragant potser venien enverinats, Sí, sí. Sí, perquè després també hi ha hagut, no sé, Ivan, tu que vas fora de la secció i tal,
No sé si hi ha hagut una romantització del desencant, també. Però bueno, això ho debatrem en un programa especial dedicat només al desencant. Ara anem a parlar de la pel·lícula que ens portes, Xavi. Pues bueno, Roc, avui vos porte dos pel·lícules molt interessants, les dos. La primera crec que és de sobreconeguda, però mai està malament recordar-la, sobretot quan hem passat fa poc, el 14 d'abril, que en aquest cas, aquest any se complien 89 anys de la proclamació de la Segona República. Llavors, la pel·lícula és La lengua de las mariposas, dirigida per el que alguns van dir el Valle Inclán del séptimo arte, que és José Luis Cuerda, recentment també fallecido. Pero este dúo dinámico que vos porte, que es a la direcció José Luis Cuerda i com a actor protagonista Fernando Fernán Gómez, ens conta la història d'un mestre d'un poble de la teua segona terra, Roc, de Galícia, d'un poble de Galícia, on començava a arribar en el 1966 tots els avanços de l'educació de la Segona República. El mestre apareix quasi com un arquetip de la encarnació dels valors republicans, don Gregorio, en aquest cas, que és el que protagonitza Fernando Fernán Gómez, que intenta educar als xiquets en els col·legis en tots aquests nous valors, valors que ja venien d'una tradició educativa bastant antiga en Espanya, que podem dir que comença a ressuscitar en la Institució Libre d'Ensenyança, que la Escola Moderna de Ferrer i Guàrdia també va fer lo seu, i que al final la Segona República comença a posar en marxa estos plans educatius per treure de l'analfabetisme endèmic que l'oligarquia havia condemnat al poble espanyol. Bueno, és una pel·lícula gravada a Pontevedra i crec que vos agrada molt. És bella, humanista, intimista, fins i tot costumbrista a voltes. Tinc una pregunta, Xavi. Digue'm. Ja que ha sigut la commemoració de la Segona República, el 14 d'abril i tal, no trobes que a vegades inclús des de sectors de l'esquerra s'ha renunciat molt a l'experiència lluminosa que va ser la Segona República? O sigui, que s'ha comprat molt el marc aquest de que va ser una gent esbojarrada, que no tenia ni idea, superdescontrolada i que va acabar mereixent-se el cop d'estat, pràcticament. Sí, és veritat, i sobretot perquè crec que també ha estat molt manossejada per l'esquerra i l'esquerra no ha sabut realment defensar el que implicava defensar la Segona República, que és defensar els valors. S'ha caigut com en una mena de fetitxe de treure la bandera tricolor tot el rato i oblidar tota l'experiència política i al final no s'ha sabut construir una caixa de ferramentes per aprendre aquesta experiència. I crec que per un costat s'ha comprat un poc el relat de la dreta i per altre costat l'esquerra, com sempre. Clar, a mi la pel·lícula, me'n recordo que la vam veure a l'institut, va ficar un professor que vaig tindre, que havia estudiat cine i història, i realment dius, hòstia, el model educatiu, no? És a dir, et replanteges tot el model educatiu, tot el que va suposar... Hi havia les missiones, que es deien de la Segona República, que eren professors que s'anaven amb carro als pobles a representar obres del siglo de oro, en pobles d'Extremadura, no sé on. Vull dir, diguem-ne, l'educació és un dels pilars centrals. La qüestió de la depuració de l'exèrcit i tal, que va intentar fer durant la Segona República, i de la policia, que l'Ivan també ho sap bastant. Vull dir, la qüestió social. I de segona pel·lícula, quina tens, Xavi? Pues mira, avui des de Filmotec hem recomanat primer esta de La lengua de las mariposas i supos que dintre de poc recomanarem aquesta de Brexit and Civil War, una pel·lícula de Toby Haynes protagonitzada per Benedict Cumberbatch que ens conta el referèndum d'eixida de la Unió Europea i tota la campanya del Vot Leave. Tot això que hem escoltat molt de l'estratègia en xarxes socials, els vots, les fake news, com Cambridge Analytica, tractament de dades. Però, bueno, lluny de lo que alguns sectors de la nostra estimada esquerra vulguin pensar, el Brexit és algo més que 4 spin doctors malvats fent coses en les xarxes socials. Que pareix que alguns redueixen a voltes la pel·lícula i la política pròpia a la Compol. Brexit també ens conta el relat de la gran tragèdia europea i el sorgiment dels partits populistes d'extrema dreta aprofitant els grans buits que havia deixat l'esquerra. Per una banda, una esquerra centrada en polítiques socioliberals, per una altra banda, una esquerra, l'esquerra de l'esquerra, que sols pensava en lo diminutiu i menyspreava les expressions patriòtiques que tenien les masses. En aquests moments, el camp estava sembrat pel neoliberalisme, la destrucció de la comunitat i l'anhel de sentir-se part d'algo més gran que un mateix, el va saber aprofitar l'extrema dreta.
i crec que és una pel·lícula que té un paper increïble i Benedict Cumberbatch mai decepciona. Com sabreu, és també el protagonista d'un drac molt gran en El Hobbit. I, bueno, espero que us agradi. La teniu disponible en HBO. Perfecte. I a més aquesta és molt interessant perquè el personatge principal és el que ara és cap de gabinet del Boris Johnson. Vull dir que entens una mica la complexitat de la política britànica, no? Gràcies a aquesta pel·lícula. A mi em va agradar molt quan la vaig veure. Per a mi hi ha un moment clau en la pel·lícula, que és quan fan una espècie de grup de... Com se diu? Hòstia, de discussió, sí. De grup de discussió, que Focus òbviament un focus group, òbviament, està simulat per ser una pel·lícula i dramatitzat, no? Però és molt clau com van eixint aquestes qüestions polítiques fonamentals que després se desenvolupen en les campanyes del Brexit, no? De lo que comentava Xavi, dels anells de la gent, de l'absència d'imaginaris. Això és prou interessant de la pel·lícula. Sí. De fet, el lema, quan veus com construeixen el lema de take back control, no? I tot com va relacionant les variables fins a trobar el lema correcte en el moment correcte per fer explotar totes aquestes passions, en aquest cas tristes, no? Però és genial, també en aquests termes de comunicació política. Però hi ha alguna gent que tots coneixem que pareix que creu que la política és sols això, màgia discursiva. Perfecte, doncs amb aquesta reflexió passem a la secció del Blai. ¡Oy, oy, oy! Aquí sona Cortatu, la cançó que ha triat el Blai, i comencem, d'acord? Bé, i per acabar, Blai, la teva secció de periodisme compromès, avui què ens portes? Bueno, com la setmana passada vam fer un tomb per la vida d'Antonio Maestre, aquesta setmana, una mica com els amics de Filmoteca han aprofitat el 14 d'abril per recomanar-nos La lengua de les mariposas, jo aprofito el 14 d'abril per fer un dia a la vida de Felip VI. Aviam què us sembla. Si us sembla, ens hi posem directament. Dale. Va, som-hi. Comença a sonar la música. 9 del matí. Em llevo i em poso la roba que m'ha triat el majordom. A mi m'agradaria posar-me la samarreta de Metallica, però no em deixen posar-me-la ni per anar a navegar amb el iate. La Leti diu no sé què, que aquesta no és la imatge que ha de donar un rei. 12 al migdia. Com cada migdia, truco al meu senyor pare. Com sempre, des que es va jubilar, em penja ràpid perquè està jugant a l'Animal Crossing versió Botswana. 2 del migdia. És l'hora de dinar i he quedat amb el Peñafiel perquè m'expliqui bé uns temes que tinc a Suïssa relacionats amb una tal Corina. Jo només conec a la Corina que venia per Pasqua a portar-me la mona amb el meu pare. No sé de qui em parlen. 2:45 de la tarda. Mentre faig el puro de després de dinar, truco al meu bon amic Salman de l'Aràbia Saudí. Tal com havíem quedat, em pagaran 100 milionets a canvi de construir un ave puta mare fins a la Meca. Que dur que és treballar. Jo crec que n'hi ha prou per mi. 6 de la tarda. Últimament, la Letícia va amb les ungles pintades de lila. Espero que no sigui per influència del puto Pedro Sánchez, que últimament queden molt sovint. No ho entenc. Què pot voler ella millor que un rei? 8 del vespre. Sento una cassolada de fons. Deuen ser els típics perrofles morts de gana que es queixen per tot. En canvi, si s'esforcessin, podrien ser un home fet a si mateix com tu. 9:45 de la nit. És l'hora de sopar. I com cada dia, sopeta. Com és habitual, sopem tots en silenci mirant a la càmera per si ens han de fer una foto intentant semblar gent normal. A vegades, això de ser rei s'assembla a ser un participant de Gran Hermano. 10 de la nit. Aprofito aquesta estona lliure per començar a preparar el discurs de Nadal de l'any que ve. Faig copiar i pegar del de l'any passat i crec que ja estic. Avui ha sigut un dia molt productiu. Viva Espanya, joder. 11:45 de la nit. Abans d'anar a dormir, obro Twitter i el primer que veig és un vídeo de la meva germana cantant Resistiré. No puc més, no és un malson. Demà serà un altre dia. I fins aquí, amics meus. Allá va la republicana. Espectacular. Ha hagut una cosa que vull comentar. És que hi ha hagut un moment de pedrícia, eh? Ha hagut un... No ho podrem saber fins d'aquí molts anys. Bé, ha sigut tot. El segon episodi
de Solidaritat Universal, un programa el títol del qual no correspon amb el que implica estar tancat a casa durant un mes ja. Moltes gràcies.